La població de Catalunya ha volgut dur a terme un referèndum d'autodeterminació, però el govern espanyol ha tractat d'impedir-ho. La població del Sàhara Occidental vol dur a terme un referèndum d'autodeterminació, però el govern del Marroc ho impedeix. La población escocesa va voler un referéndum de autodeterminación y el gobierno británico va acordar amb el govern autònom d'Escòcia com fer-lo. Aquesta tardor, l'estat espanyol ha reprimit l'exercici de la democràcia a la població catalana. Desde 2009, a Honduras está reprimiendo el ejercicio de la democracia. Al Canadà es fomenta que cada comunitat pugui exercir la democràcia segons la seva cosmovisió, com és el cas dels pobles indígenes del territori nord-oest. A l'estat espanyol s'està criminalitzant persones a causa de les seves idees polítiques. A la Federació Russa s'està empresonant i assassinant persones a causa de les seves idees polítiques. A Suècia és inconcebible que una persona sigui criminalitzada per les seves idees polítiques. He estat alumne d'una escola pública catalana i he après valors fonamentals com el respecte, el diàleg i la tolerància. He treballat a l'escola pública en la immersió lingüística, la cohesió social i els valors democràtics com a puntals en el desenvolupament integral dels nostres infants. Jo vaig anar a l'escola pública on aplicaven una pedagogia violenta i ens obligaven a aprendre els principios del movimiento. Jo no vull que això pugui tornar a passar mai més.